Hola a tots, estic amb la Laura Guerrero en una entrevista per la Càtedra de Cultura Científica i Comunicació Digital de la UDG. I bé, primer de tot, breument, Laura, a què et dediques? Bé, doncs soc doctora en Virologia Ambiental. Actualment treballo a l'Institut Català de Recerca de l'Aigua com a investigadora i a més fa un parell d'anys també soc professora associada aquí a la Facultat de Ciències de la UDG, a l'àrea de microbiologia. Si no et fa res, explica'ns amb una mica més de profunditat què és la virologia ambiental. Bé, la virologia ambiental és tota l'àrea d'estudi dels virus que estan a la biosfera, no? Tota la presència del viroma de la Terra, que tot i que semblarien molt petits i insignificants, són els organismes més abundants de la Terra, no? en nombre. I això fa que els puguem trobar a qualsevol punt de la Terra que ens imaginem. Hi ha un virus i estan implicats en molts processos ecosistèmics, a més del que ens pot afectar a nosaltres més com seres humans, no? I la implicació que tenen en salut, òbviament. Llavors, els virus realment són força abundants fora dels cossos dels éssers vius. Sí. Sí? Exacte, o sigui, dintre del cos humà trobarem virus a gairebé molts dels teixits, s'ha trobat que tenim virus i formes de virus, i a més a les nostres mucoses, a la microbiota, no? Tenim molts, però és que arreu, tot i que són, com sabeu, no són vida pròpiament dita, ja que no són independents, requereixen d'una cèl·lula hoste, un organisme hoste per desenvolupar-se, però allà on hi hagi un organisme viu hi ha un virus, no? Gairebé tots els organismes vius tenen un virus capaç d'infectar-los i de viure dintre, no? Per tant, a tot arreu ho trobem. Del SARS-CoV-2 s'ha parlat molt de que ens podem contagiar amb objectes que hagin tocat altres contagiats. Llavors, amb tot això, volia preguntar-te de quina manera es mantenen els virus en materials inerts, diguem-ne, i com ho fan en relació a éssers vius. Bé, com us comentava abans, els virus són organismes que requereixen d'una cèl·lula hoste i per tant quan estan en l'ambient lliures tenen les seves estructures són molt bàsiques, són proteiques i moltes vegades depenent el medi pel qual els interessi dispersar-se, doncs s'adapten, no? En el cas del SARS-CoV-2, al ser un virus respiratori, la seva envolta és una envolta que està pensada per transmetre's via aerosols i per tant allà on estarà més estable és en aquest ambient, no? En l'ambient d'aerosol. Però és veritat que els aerosols acaben dipositant-se en superfícies i allà també resisteixen. Què és el que farà que el virus s'inactivi o deixi de ser viable? Doncs que aquesta estructura es debiliti, no? I això, doncs bé, els estudis que hi ha actualment fets específicament amb el SARS-CoV-2 parlen d'una estabilitat d'unes hores i depèn de superfícies que aguanten més, com podrien ser plàstics, acer inoxidable, altres que aguanten menys, com podrien ser cartró o coure, però que en general els virus en superfícies doncs, acostumen a perdre part de la seva estructura i per tant a inactivar-se. Molt bé. Fa temps, abans de l'estiu, es parlava de com les temperatures elevades podien fer que el virus del SARS-CoV-2 no fos tan agressiu, per exemple. I fins i tot també deien que l'ambient més sec podia debilitar-lo més. És veritat, això? Com s'explica? Bé, l'estacionalitat del SARS-CoV-2 encara està per definir, no? També pel patró epidèmic que ha tingut ha sigut una mica difícil poder descriure, però sabem que hi ha molts virus que tenen patrons estacionals en zones de climes temperats, no? En zones on no hi ha canvi estacional, doncs no es veu aquesta diferència. I això que és degut a l'estacionalitat d'un virus? Doncs en part per als efectes ambientals, com bé has dit, com pot ser la temperatura, temperatures més baixes segurament sigui més estable que temperatures més altes, que la sequedat faci que també doncs, el desestabilitzi més que la humitat, però també hi ha altres factors molt importants per la infectivitat, com són els de l'hoste propis nostres, no? Nosaltres a l'hivern estem en llocs tancats, no? Més sovint, nosaltres acostumem a tenir el sistema immune més debilitat quan hi ha climes freds i tot això fa que hi hagi més increment d'infeccions en èpoques fredes, no? Igual passa amb la grip o amb altres virus com el norovirus, també tenen un patró estacional que coincideix amb les èpoques de fred. Juntament amb el doctor Borrego, que vam entrevistar prèviament, estàs en el programa de vigilància del SARS-CoV-2
en aigües residuals de Catalunya. Sí. Quines activitats du a terme aquest programa? Per què és tan important la vigilància d'aquest virus i d'altres en les aigües residuals? Bé, sí, nosaltres des de l'ICRA coordinem la xarxa de vigilància del SARS-CoV-2 en les aigües residuals a Catalunya. És un programa que va començar l'any passat amb intenció de monitorejar la circulació del virus a la població. Aquesta aproximació d'estudiar el virus en les aigües residuals ja existia prèviament i de fet ja n'ha hagut altres programes que l'han utilitzat. Penseu que tots els virus que s'excreten, tant a femtes com orines, acaben a les aigües residuals i per tant, tot i que són restes del virus, en el cas del SARS-CoV-2 no el trobem sencer, no el trobem infecciós, el trobem en les seves restes. És important, ens dona molta informació, no? De quina és la presència en quantitat i en quin tipus de virus trobem, no? A la població. Com que sabem que la xarxa de clavegueram d'una depuradora correspon a uns municipis determinats, podem relacionar concentració a l'entrada de la depuradora respecte, no, al municipi que abasteix. I això és el que fem. Experiències anteriors s'ha fet amb el virus de la pòlio, en el pla d'erradicació de la pòlio, per controlar la presència potser puntual, no? És molt més econòmic o rentable analitzar una mostra d'aigua residual que no analitzar tota la població per, no, saber quina és la prevalència. Per tant, és un indicador complementari als que ja tenim de salut, evidentment, com són els testos PCR, els testos d'antigen, hospitalitzacions, etc. Però dona molta informació perquè no és depenent de quantes PCRs facis, no? Sempre està allà, no? El que excretem és indicador. I aleshores és una dada que transmetem directament a l'Agència de Salut Pública de Catalunya i a l'Agència Catalana de l'Aigua, que són els promotors d'aquest programa, i transmetem les dades setmanalment, de manera que poden anar a fer el seguiment. Totes aquestes dades són públiques, les podeu accedir a la web sarsaigua.icra.cat, que és el nom del programa, i allà es pot accedir a veure tots els municipis de Catalunya. Controlem el 80% de la població de catalana, amb tots els municipis que analitzem, 56 depuradores. És un dels programes europeus que abasteix, o sigui, que controla una cobertura més àmplia de la població i que té un seguiment molt, molt òptim, no? A Europa, de fet, és un programa ben pioner. Molt bé. I, finalment, volia preguntar sobre les pandèmies en general, perquè de pandèmies, bé, la majoria només hem viscut aquesta, que sapiguem, que sàpiga la majoria de la gent, i es poden predir aquestes pandèmies? N'hi ha hagut més que no haguem sabut fa poc? Què en sabem d'això? Clar, el terme pandèmia, que refereix a quan el virus circula per tot el món, no? Que és un virus, i de fet aquest virus en pocs mesos ha passat a estar present a tots els territoris reconeguts per Nacions Unides, o sigui, l'expansió ha sigut realment molt òptima, però això també fa pensar de la circulació que tenim, no? Els humans dintre de la Terra, que ens transmetem molt, perquè el virus requereix que algú viatgi amb ell, no? Ell sol no fa aquests trasllats. Però sí que evidentment podem preveure, de fet hi ha molts grups d'estudi que ja fa molts anys treballen juntament amb dades epidemiològiques, dades de circulació, de costums, no? De presència de vectors, com són molts mosquits que transmeten virus, i de la presència dels virus, fent justament anàlisis de la virologia ambiental que hi hagi, quan són el grup de virus que hi ha en aquest grup de població, es poden fer predir, no? Nivells de risc de que hi hagi un brot. En el cas nostre de Catalunya, molts models ja apuntaven que tindríem un brot segurament degut a aquests flavivirus, que són virus que es transmeten per mosquits. Tenim el vector, que sabem que és el mosquit tigre, tenim molts viatgers de zones endèmiques d'aquests virus i tot era, no? El risc era obvi, no? De fet, ja apuntaven, tindrem un brot. Vam tenir casos de Zika, vam tenir casos, no tots importants, però la possibilitat de que hi hagués un mosquit que fes que hi hagués una transmissió comunitària era altíssima. Aleshores, bé, la virologia ambiental dona molta informació, els models hi són, però bé, virus possibles pandèmics futurs, doncs tenim tot aquest col·lectiu flavivirus, perquè els mosquits són molt eficients transmetent-los, tenim molt esforç ficat amb la grip, perquè es recombina molt, i la possibilitat de que hi hagi canvis o híbrids de grip humana amb grip animal, doncs també donen molt de risc.
hi ha altres virus com el Nipah virus que ha sortit a Malàisia i que també té una altra transmissibilitat, però el coronavirus hi era. De fet, vam tenir el SARS-CoV-1, vam tenir el MERS, que ja indicaven que és un virus que muta també i que s'adapta fàcilment als humans. Bueno, això és tot per aquesta entrevista. Moltes gràcies, Laura, per ser aquí. Moltes gràcies a vosaltres. I bé, això és tot per avui. Que vagi bé. Gràcies. Adéu.